La construcció de l'espai Marina Veles ja està en marxa. Amb la col·locació de la primera pedra comencen els treballs d'aquest nou punt d'embarcacions esportives i d'oci situat a la bocana nord del port i que serà una realitat el 2016. La nova marina podrà amarrar fins a 134 embarcacions de 15 a 40 metres i comptarà amb l'accés més ràpid a mar obert de la ciutat. Disposarà de diversos edificis com la capitania, equipaments de serveis portuaris, un mirador amb un bar-restaurant d'ús públic i un edifici que cedirà a la Creu Roja. Amb aquesta reforma, els ciutadans podran gaudir de nous espais per passejar pel port. El Port de Barcelona és importantíssim per a la nostra ciutat, és importantíssim des del punt de vista industrial, és importantíssim avui dia des del punt de vista turístic i s'ha convertit en una eina econòmica bàsica per a la nostra ciutat. Aquesta ciutat sense port seria una altra ciutat. Contribueix de forma clara al desenvolupament de la ciutat, ja que inclou 23.000 metres quadrats de noves zones públiques, per tant, de nous espais d'ús pels ciutadans i pels nostres visitants de la ciutat. L'espai completa els seus serveis amb una marina seca de darrera generació, amb capacitat per 222 embarcacions de fins a 9 metres i 4 tones de pes. Completament automatitzat, el mecanisme d'entrega permet disposar de l'embarcació en menys de 10 minuts. Hemos intentado pues recoger datos de Estados Unidos, de Miami, de otros sitios, unas más importantes, otros menos, y hemos podido diseñar lo que va a ser la primera marina seca en Europa y desde luego en España. En total, l'espai Marina Vela tindrà 18.000 metres quadrats de terreny i 50.000 de làmina d'aigua.